Han estat 4 anys de dur treball en el Congrés dels Diputats oposant-nos a les polítiques de retallades del Partit Popular. Per això, per oposar-nos a elles, des d'Esquerra Unida del País Valencià hem plantejat una alternativa potent que li diguem Unitat Popular. Una alternativa per a plantejar mesures bàsiques per a la població que més està patint els efectes d'esta crisi. Com a primera qüestió, plantegem un pla d'emergència social que contribuïsca a generar empleo, ocupació des de lo públic, que garantisca una renda mínima a les persones que no tenen una altra cosa. Pensem que els serveis públics són una qüestió bàsica. Volem una sanitat universal, de qualitat, sense copagaments. Volem un ensenyament públic, laic, gratuït, de qualitat. Volem treballar per la pau. I per això estem convençuts de que el lloc d'Espanya no és al si de l'OTAN, sinó fora. Són millors les polítiques antimilitaristes. Des d'Esquerra Unida i Unitat Popular anem a continuar treballant com ja ho hem fet, com ja ho hem demostrat, per a dur les teues idees i les teues propostes allà on se prenen les decisions.